Sabeu qui s'acosta? Sí, senyor, en Carnestoltes! Ja esteu preparades? Ja esteu preparats? Doncs mireu, avui us explicaré el conte del rei Carnestoltes i la vella Quaresma. Sabeu la seva història? És una història molt i molt antiga, de fa molts i molts d'anys. Però si estàs preparada, la podem explicar. Espera. Que ens falta gent! Ja sé! Tu faràs de vilatà o de vilatana. Només cal saber fer algunes coses. A veure, per exemple, saps menjar? Entrepà? Fins que la panxona peti com un globus? I saps cantar una cançó? I saps ballar? A veure com balles. La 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 la. Molt bé! Doncs ara, a veure si saps cantar aquesta cançó, que la farem per la festa del rei Carnestoltes. Mira, diu així. Doncs vinga, prepara't, que el conte està a punt de començar. Vet aquí una vegada que en un poble ni gran ni petit, ni lleig ni bonic, vivien dos veïns que eren ben diferents. Eren les persones més diferents que s'ha vist mai damunt la capa de la terra. I de fet era per això que es feien la vida impossible. Un es deia Carnestoltes i l'altre era la vella Quaresma. Mireu, aquí viu en Carnestoltes. En Carnestoltes era gros, barroer i poca vergonya. A tot hora endrapava com un llop. I el que més li agradava era riure's de tot i de tothom. Voleu que piqui? A veure si hi és i el saludem. Espera. Ei, Carnestoltes! Sí, sí. Senyor Carnestoltes! Senyor Carnestoltes, que està aquí! Ui, qui hi ha aquí? Ah, hola, colla de babàs! Com esteu? Estava menjant una mica. M'he menjat per esmorzar dues botifarres, una coca de llardons i cinc ous ferrats. Ai, però ara m'he quedat amb una mica de gana, eh? No sé pas què faré. Espera, vaig a mirar si em queden més coses. I després sortiré a veure qui li faig un burla-burlata. A veure qui hi ha per aquí. Ai, no, a veure qui hi ha per aquí. Ah, sí! A la vella Quaresma, segur que sí. A veure què més tinc per menjar. Una llauna de llonganissa, una mica de bacallà. Ai, quina gana! Ja l'heu vist? Gros, barroer i poca vergonya. A la casa del costat vivia la vella Quaresma. Que diferent que era. Era llarga i seca com un pal d'escombra. Sempre vestia de negre com un corb. Malcarada i reganyosa. Només menjava sardines i crostons de pa. I mai sortia de casa seva.
Voleu que miri a veure si és? Home, sí que és malcarada, però no crec que s'acosti fins allà. Vaig a mirar. Senyora Quaresma! Senyora Quaresma! Senyora Quaresma! Ei, qui hi ha per aquí? Ei, qui em cridava? Ei, què feu aquí, colla de babaus? Què feu que no esteu a l'escola? O estudiant? O netejant? Va, deixeu de mirar contes i tonteries i aneu cap a casa. Que no me'n penseu en divertir-vos. I aquí hem vingut a patir, a treballar i a patir. Vinga, au fora! Tots fora d'aquí! Serà possible? Fora de casa meva! I deixeu-me en pau! No em molesteu més, que tinc molta feina! Ja ho heu vist? La vella Quaresma i el rei Carnestoltes. Tots dos ben diferents i uns veïns no gaire benvinguts. Però vet aquí, una vegada, que el rei Carnestoltes estava pensant quina cosa podia fer. I ja veuràs què va passar. Ui! Que avorrit que estic! Que avorrit que estic! Ai, com em podria divertir! Ei, nena! Nena! Digui, senyor Carnestoltes! Ves-me a buscar una capa de rei i una corona, que em vull disfressar! Ara hi vaig! Oh, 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 oh! Ara veureu que bé que m'ho passaré! Amb aquesta senyora no t'ho pots ni imaginar! I gastaré una broma! Que mai s'acabarà! El cas és que el rei Carnestoltes va buscar un tros de roba vella que tenia per allà i amb un cartró es va fer una corona. I va pensar que seria una bona pensada disfressar-se i anar a donar-li la llauna una mica a la seva veïna. Vinga, nena, posa't la corona d'una vegada! Ja vaig, ja vaig. I ara que serà vostè un rei? És clar que sí, seré el rei Carnestoltes, el rei dels poca-soltes. I me'n vaig a veure la meva veïna. Ei, veiota! Veiota, què fas aquí? Qui està aquí a casa meva? Qui gosa molestar-me? Som jo, en Carnestoltes, el rei dels poca-soltes. Surt d'aquí i deixa'm estar. No vull saber res de tu, que ets un poca vergonya. En Carnestoltes, no content amb això, va decidir que aniria per tots els carrers del poble sent el rei Carnestoltes i que faria sortir a tothom de casa i que faria una gran festa. Tenia ganes d'alegria, tenia ganes d'endrapar, tenia ganes de festa i de perdre cap! Ho, ho! Som-hi, veïns, que us estem esperant! Que corri el vi del drop, gros i botifarra, mans i cansalades, que la festa és començada. I mil coques de llardons, fins que rebentin els panxons. I a la vella malcarada, ni mitja mossegada, ni cap rossegó. Som-hi, gent, que us estem esperant! Vinga, vinga! En Carnestoltes va córrer per tot el poble amb la seva cançó. Que brolla el vi del broc, gros i botifarra, ous i cansalada, que la festa és començada. I mil coques de llardons, fins que rebentin els panxons. I a la vella malcarada, ni mitja mossegada, ni cap rossegó. I tant cantava que la gent, en sentir aquell enrenou, va sortir a la finestra. I tots miraven a veure com mires. I en veure el rei Carnestoltes disfressats d'aquella manera, tothom van pensar que era el moment de disfressar-se també.
Es van posar el primer que trobaven per casa. Caretes, antifassos, vestits diferents, barret, una mica de tot. I van sortir al carrer i feien una rua ben xula darrere del rei Carnestoltes. I anaven cantant la cançoneta que us he ensenyat. Te'n recordes? Ara arriben Carnestoltes. Eh que sí? Carnestoltes va dir a tothom que buidessin el rebost i que traiessin tot el menjar que tinguessin. La gent, que ja estava cansada de l'hivern i d'estar tots els dies ficats a casa i avorrits, van pensar que era una bona idea i van treure tot el que els hi quedava i que havien guardat per l'hivern. Així que allà es van començar a omplir les taules de botifarres, de coques de llardons, d'ous ferrats, de cansalada, de vi i, sobretot, de ganes de menjar. Vinga, gent! Vinga, que ens omplirem els panxons! Que tothom els prepari i que farem la festa ben grossa! Nena, prepara'm alguna cosa que dinar! Sí, senyor Carnestoltes, que li sembla una miqueta de pollastre amb tomaquets. En tenim per tothom! Oh, no! Això m'ho menjaré jo solet! Per la resta de gent, els hi dones una altra cosa. Va, vinga! Oh, que bo! Au, va! Vinga, que farem una gran festa! La gent estava tota disfressada. No sabia si era la veïna o el veí. Les senyores feien de servents, els servents feien de senyores i tothom disfressat deia el que volia sense rumiar, feia el que li venia de gust sense amoïnar-se de què dirien els altres. I sobretot, endrapaven, endrapaven, endrapaven. Ui, no teniu res per menjar? No passa res. Mireu, aquí tinc, el meu perolet màgic. Us podré donar de menjar el que vulgueu. A veure, va, pensa. Pensa que vols menjar a la festa del Carnestoltes. Xocolata. Bròquil, molt bé. Peix, fantàstic. Frankfurt, d'acord, d'acord, d'acord. Una pizza, molt bé. Doncs vinga, agafa, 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 agafa. Ui! El cas és que tothom s'ho estava passant superbé. Cantaven i ballaven, que bé, que bé. Cantaven i ballaven, estaven contents. Però, enmig de la festa, en Carnestoltes va tenir una pensada. Va dir a tots els veïns i veïnes: ei, ei, què us sembla si li anem a fer una sorpresa a aquella senyora? A la bellota d'allà dalt! I la gent del poble, que estaven ja avorrits de tant ballar, cantar i menjar, els hi va semblar que fer-li una burleta era una bona idea. I cap allà que s'hi van anar. Som-hi! Som-hi, companys! A casa de la bellota! Vinga, vinga! Va, que no falti ningú! Som-hi, som-hi! I ara l'anem a cridar. M'ajudeu? Bellota! Surt del teu cau i apunta't al sarau! Bellota, surt del teu cau i apunta't al sarau! Bellota, surt del teu cau i apunta't al sarau! Qui gosa destorbar la tranquil·litat de casa meva? Qui gosa molestar-me? Ah, sou vosaltres, eh? Ja us estic veient, ja. Ja veig per on aneu.
Aquest home us ha inflat el cap a tots, eh? Però sabeu què us dic? Mengeu! Mengeu i bebeu, colla de babaus! Que l'hivern encara durarà! I què us queda a vosaltres? Res no us queda per menjar! Ja vindreu ja a demanar-me ajuda! Ja vindreu ben aviat! Au, va, marxeu de casa meva i deixeu-me en pau! Però el rei Carnestoltes no es va conformar amb això. Va voler entrar a la casa de la vella per la porta de darrere. Així que va fer tota la volta a la mansana per poder entrar per darrere, per l'estable, i allà que s'hi va anar amb tota la colla. Lo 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 lo. I allà anava el rei Carnestoltes amb la seva panxa ben plena, disposat a fer-li una broma a la vella Quaresma. Però tant va saltar, tant va saltar, tant va cantar, que quan estava a punt d'arribar, va petar com un globus. I res, res, res del rei Carnestoltes va quedar. Tota la gent del poble estava espantada, estava estabornida, estava impressionada. I en aquesta, que la ha sortit de casa seva. Ja veieu el que ha passat. El rei Carnestoltes ha petat com un porc. I qui us ha deixat? El rebost buit i l'esperit tèrbol. I ara? Ara què fareu? No teniu res per menjar. No teniu res per cuinar. Així que a mi haureu de recórrer si voleu menjar. Ja veureu quin tracte que farem. La vella Quaresma va proposar a tota la gent del poble que si feien el que ella deia, tantes setmanes com peus tenia, els hi donaria un crostó de pa i una sardineta per menjar cada dia. Tantes setmanes com peus tenia. La gent va pensar, sigui el que demani, només són 2 setmanes. Així que van estar d'acord. Es tractava de no fer cap soroll, ni dir ni una paraula, ni cantar una cançó, ni fer ni tan sols un petit ball en 2 setmanes. Però no t'imagines. La nena més petita del poble va anar a casa de la vella i va mirar per sota de la porta. Oh! Ei! Ei! Que aquesta senyora no té 2 cames, no? Que en té? 7! La vella Quaresma tenia 7 cames, 7! I la gent del poble havia accedit a estar-se 7 setmanes sense parlar, sense riure, sense ballar i sense sortir de casa. Oh! Ho van complir tan bonament com podien. I van anar passant els dies i els dies i els dies. I cada cop estaven més tristos i més pensits. Ah, però una cosa us he de dir. Això de menjar poc els estava anant bé. Perquè s'havien fet un tiberi tan gros amb el rei Carnestoltes que més d'un havia tingut un tall de digestió. I l'àcid úric i el mal de panxa. Així que mira, no hi havia pas res que no fos bo en aquella situació. Però al cap d'uns dies, no us imagineu el que va passar. Quan portaven ja 7 setmanes, calla que calla, plora que plora, tancats a casa, de cop van sentir una musiqueta que baixava de les muntanyes.
i van mirar a veure què era. I van veure que ja les muntanyes verdejaven, que havien sortit un munt de floretes per tot arreu i que els ocellets cantaven. I quan van ajustar la vista, allà, lluny, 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 hi havia algú que s'acostava. Vaig a mirar. Ja estic aquí, jo sóc la primavera, jo estic aquí. Tota la gent va sortir a passejar. Van poder plantar, sembrar, conrear després a l'estiu. Els ocellets tenien per menjar cucs i brots i la primavera, amb la seva escalforeta, havia arribat. Hola, primavera. Hola. Ja has arribat? Ja estic aquí. I quan et quedaràs? 3 mesets i a dormir. I així va ser com la primavera va rescatar aquells vilatans i vilatanes de la dura experiència de la vella Quaresma. És veritat, que després de 7 setmanes de no menjar tant, es trobaven millor. Però clar, ni tant, ni tampoc. I aquí, estimats amics, s'acaba la història de 2 veïns ben badot. Qui un per massa i l'altre per poc van deixar un poble sense esma. I qui eren? El rei Carnestoltes i la vella Quaresma. I fantàstic que per acabar els hi podem cantar la seva cançoneta. Segur que estaran contentes i contents d'acompanyar-nos una estoneta. Vet aquí un gos, el conte del Carnestoltes, ha tocat el 2.